Hola indis, hola robots, què tal, com esteu? Mireu, per fer la proposta d'avui el que necessitem és una reixa del forn o si no, alguna cosa similar. Jo he agafat la reixa de la barbacoa. També necessitem corda, però si no tenim corda no passa res, també podem fer servir llana. I si no tenim, no passa res, podem agafar alguns cordons de les nostres bambes. Quan ja tenim el material preparat, el que farem serà, jo he agafat ara un cordill de les bambes, el que farem és, a la nostra reixa, passarem per dalt el cordill de la bamba, per sota, per dalt, per sota, per dalt, un per sota i un per dalt. Així, amb tot el fil, fins a arribar al final de la nostra reixa. Veieu? Una vegada he fet el primer, agafaré un altre cordill i ara ho faré igual, però del revés. Ara, abans he començat per dalt, doncs ara començaré per baix. I, veieu? Abans aquest era per dalt, ara el farem per baix. Anirem fent un de cada i tornem a fer el mateix. Perfecte. Ja tinc un altre. I ara torno. Agafo un tros de llana, per exemple, i faig com al principi. Ara començo per dalt i fem el mateix. Veieu? I així anem fent amb uns quants trossos de fil. No cal que arribem fins al final, que és molt, però fem alguns perquè quedi superxulo. Si tenim amb diferents colors, quedarà molt més vistós i ens quedarà més maco. Vinga, us animeu a fer-ho i ens passeu una foto? Adeu, adeu, fins un altre dia!